Arriba el moment de parlar de literatura, de l'últim llibre de Carles Cortés, Alcoià, professor de la Universitat d'Alacant i que està sent nosaltres per a presentar-nos La vida dins dels ulls. Carles, què tal estàs? Benvingut. Molt bé, encantat d'estar amb vosaltres, Rubén. L'última obra teua que presentes esta nit, a les 8 de la nit, així en Alcoi. Sí, segurament presentarem El afilat judiós, esta novel·la. Hem començat a presentar-la en societat ara fa poc, vaig estar fa 2 setmanes a Eivissa, la setmana passada a Alacant i a Elx, i jo volia que Alcoi fos un dels primers llocs per a presentar-la. En Alcoi és important presentar-la, la presentes en l'Afilat Judiós, després entendrem per què ho presentes allí i perquè un dels personatges està inspirat en una persona que va viure en Alcoi durant molts anys i que va patir l'Holocaust, no? Sí, de fet, en certa mesura és el culpable de la novel·la, perquè jo fa 8 anys, l'any 2010, vaig conèixer la desaparició d'este senyor, de Gerardo David Story. Jo no el vaig conèixer, òbviament, però a partir d'una nota en la premsa que va aparèixer vaig descobrir que era un personatge molt interessant. Va ser una petita recerca, no massa gran, però suficient, per conèixer alguna cosa més d'aquest senyor que havia acabat en Alcoi, Cocentaina, on havia viscut, a la base militar d'Aitana, on va treballar, però com era que un holandès, com era ell, havia pogut sobreviure al que era l'Holocaust nazi contra els jueus i com passant pels Estats Units havia acabat arribant així treballant a la base d'Aitana. Em va servir com a pretext, la meva novel·la en absolut és una biografia d'aquest senyor, però sí que em va servir com a pretext i en certa mesura com a homenatge a persones com ells que són supervivents de la història a pesar de tot. I a partir d'ahí comences a crear 2 personatges que són Nathan i Samuel, els protagonistes de La vida dins dels ulls. Conta'm qui són Nathan i Samuel. Sí, a veure, com ja vos deia, Samuel és l'alter ego de Gerardo David Story, però ja ho dic des del principi, ho dic a la primera pàgina, que no té res que veure. Sí que agafa el seu pretext, i em va agradar, per tal de contextualitzar la història, fer una menció especial a la participació d'aquest senyor que venia de fora, que volia integrar-se en la població on vivia, en aquest cas Alcoi, i en la novel·la sí que dic el que va ser en realitat, que és que va formar part de l'Afilat Judiós dels jueus, d'una Afilat Judiós en la qual, òbviament, jo en el meu cas tinc vinculació familiar, gran part de la meva família són de l'Afilat Judiós, però així és ocasional, però sí que em va interessar per veure com la manera d'integrar-se una persona que viu fora la té a partir de formar part d'un afilat. A València ho fan en el Montfaller, en Alacant les Fogueres, doncs a l'Alcoi la millor manera de dir soc alcoià, encara que no hagi nascut, soc de l'Afilat. Per tant, Samuel van der Sloot, que és el protagonista silenciat des del principi, perquè al principi de la novel·la sabem que ha mort també, doncs fem una mena de reconstrucció a la seva vida. Una vida inventada de ficció que a mi em serveix per a fer reflexionar molt al lector amb personatges ja secundaris com Nathan o com tants altres que apareixen a la novel·la, i sobretot amb un paral·lel, que és la segona història paral·lela de la novel·la, ambientada en el segle XV, en la qual hi ha un altre jueu supervivent, en aquesta ocasió de 15 anys, en el segle XV, que d'Estambul acaba vivint a Eivissa i que es diu Ariel. Per tant, Ariel i Samuel van der Sloot, un holandès i un jueu d'origen turc, són els 2 principals protagonistes en 2 històries distintes però de superació. 2 històries que van a contar-se quasi al voltant, un capítol 1, un capítol, hasta arribar a un final que va ser espectacular. Sí, de fet, l'editor, de manera molt encertada, em va proposar que els capítols parells, que és els dedicats a l'època antiga, al segle XV, tenen un tramat en el paper amb un canelobre de 7 branques, que és el canelobre típic dels jueus, perquè és una manera de fer entendre al lector des del principi que els capítols, els impars, són capítols arrelats en el segle XXI, en el segle XX, en el segle XXI. En canvi, els que tenen el canelobre traçat són els radicats en el segle XV. Amb una dificultat expressa que jo vaig voler crear i que m'he intentat que sigui el més entenedora, que és que utilitza una llengua antiga. Segurament és el que més m'ha costat en aquesta novel·la. Trobar un punt adequat de llengua antiga versemblant de l'època, però que a ulls d'un lector d'ara es pugui entendre. Com has aconseguit això? Perquè té que ser difícil escriure una llengua. Sí. A veure, és difícil perquè no coneixem la llengua antiga, és a dir, òbviament
a veure, la llengua catalana mare de tots els dialectes que ara tenim, com és el valencià, doncs partís un punt comú, és a dir, la llengua que parlaven a Eivissa o a Lleida o a Alcoi o a Barcelona o a València al segle XV, la mateixa llengua. Els dialectes comencen a créixer sobretot a partir del segle XVI, XVII i XVIII. Per tant, no era tan complex parlar una llengua antiga d'Eivissa. El que passa que el repte era buscar una llengua antiga versemblant, però que un lector d'ara, un lector normal de carrer, poguera entendre-ho. De fet, el que hem fet és en aquesta segona part de la novel·la, aquests capítols parts, hi ha notes a peu de pàgina. Això els ortodoxos segurament m'ho criticaran, però jo crec que era molt interessant. Dins del joc metaliterari de la novel·la hi ha 186 notes a peu de pàgina, perquè són 186 notes que expliquen ja no només termes antics, sinó també termes de la cultura jueva. Perquè moltes vegades el lector estàndard no coneix gran part de la simbologia o dels ritus dels jueus. Aleshores, amb aquest joc de notes a peu de pàgina, amb una ficció d'un manuscrit trobat, que és en definitiva el que hi ha a la novel·la, jo crec que s'aconsegueix. Bé, ha sigut costós, he tingut tot el treball, per això he tardat 8 anys, entremig vaig fer altres projectes, novel·les de ficció, altres coses, però jo crec que la novel·la va aconseguir fa un any i mig una maduresa que ja va fer que ens decidim a publicar-la. No és una novel·la històrica, aunque conta dos moments històrics molt importants, però per a poder parlar d'ells t'hauràs tingut que documentar. Crec que t'has llegit hasta la Torà, no? Sí, em vas trobar l'altre dia, fins i tot com a diversió en la premsa, que titulaven La Torà de Carles Cortés, com si l'haguera reescrit o escrit. No? A veure, jo no em considero una persona religiosa en absolut, de cap religió, no puc dir que sigui ateu, tampoc, però sí que és veritat que he tingut sempre la curiositat com a lector i com a escriptor de llegir els llibres religiosos com a llibres literaris, perquè són en definitiva llibres literaris. Em va passar en l'Alcorà, el llibre dels musulmans, que tenia totes les meves prevencions a llegir-les, com tots tenim, els que no som religiosos, les prevencions que tenim davant de llibres religiosos, però vas descobrir un llibre de poesia meravellós, que òbviament la interpretació que es puga fer d'aquests llibres és el que de vegades pot provocar eixides una mica estranyes. En el meu cas, després de llegir l'Alcorà, tenia la curiositat d'aprofundir en la cultura i en la literatura jueva. Vaig tenir la sort de conèixer una sèrie de jueus o nous jueus de les Illes Balears, concretament d'Eivissa, gent que recuperava els orígens de quan havien estat jueus durant un temps xuetes, quan havien fet la seva conversió, i a partir d'ells també em vaig introduir en una sèrie de teories, reflexions, llibres, literatura, documentació històrica, que em porta fins i tot aquesta novel·la a incorporar a personatges històrics com Cristòfol Colom. Colom, el descobridor d'Amèrica, apareix com un personatge més, perquè el que jo faig és veure d'algunes de les teories sobre el suposat origen jueu i illenc, mallorquí i vicenc, de Cristòfol Colom. Per tant, en literatura, a diferència de la història, tot està permès, en una novel·la podem mentir tot el que vulguem. Jo crec que si aquesta novel·la té alguna gràcia és, d'una banda, la documentació, intentant que sigui el més fidel possible, però en segon lloc, la imaginació. És a dir, per què no podem imaginar que la possible descoberta d'Amèrica tenia altres finalitats com la que apunta la novel·la? Molta història, però també molt de sentiment, molt de búsqueda, una búsqueda interior dels personatges. Sí, jo en aquesta novel·la, a diferència de novel·les anteriors meues, que estaven centrades en psicologia, retrats psicològics de dones principalment, jo vaig voler fer una novel·la més escèptica on la psicologia dels personatges no era la part important. Hi ha un retrat dels personatges principals, òbviament, però a mi el que m'interessava era la reflexió. A veure, no podria dir que aquesta és una novel·la existencialista, però sí que és una novel·la reflexiva en la qual, al voltant d'una sèrie d'esdeveniments històrics, de coses que passen, doncs hi ha una reflexió profunda, fet, com no podia ser d'altra manera, de manera contraposada al que és la cultura jueva, que és el que basa la major part de la vida d'aquests protagonistes, però sobretot amb una reflexió que segurament moltes d'elles són autobiogràfiques. Aquesta novel·la no té res d'autobiogràfic, no és la meva vida, és impossible. Però sí que hi ha moltes de les reflexions que en un moment determinat de la meva vida, fa 8-10 anys, doncs comença a tenir, que trobo moltes vegades a la literatura, en altres autors, que citen la novel·la està plena de cites, i reflexions que m'interessen com a ser humà en el segle XXI,
però després també reflexions que la construcció dels personatges m'ha ajudat segurament a anar una mica més enllà en aquesta reflexió. Reflexions sobre la religió, com que has dit, sobre la filosofia, sobre els déus, sobre els moments actuals. Parles d'homes. Fins fa un moment havies escrit sobre dones. Este canvi per què s'ha produït? A veure, jo crec que no és un canvi conscient, encara que ara, amb el temps i amb els primers lectors que vas tenint, jo mateix m'ho pense. A veure, jo en un moment determinat escric 4 novel·les en més o menys 10 anys de la meva vida, després d'haver fet una tesi doctoral dedicada a la narrativa psicològica d'una escriptora, Mercè Rodoreda. M'interessava segurament analitzar aquest tipus de plasmació de psicologies femenines en 4 generacions diferents que jo vaig analitzar: Veu de dona, Marta de Buixapons, Els silencis de Maria, La dona sense atributs. I pot ser, a veure, a mi m'agraden molt els canvis, pot ser en un moment determinat vas dir, de moment ja està bé, no? Va ser en aquell moment quan va caure en les meues mans, doncs, com el deia, aquesta necrològica d'un personatge masculí, de Gerardo David Story, el contacte que jo prenc amb jueus de les Illes Balears, a més, concretament, en la presentació de l'anterior novel·la, de La dona sense atributs allà, es vas conèixer. Després faig una reflexió, segurament meua personal, i potser jo necessitava en un moment determinat de la meva vida fer aquest tipus de novel·la. Pel que el deia, no hi ha res d'autobiografia de la meva vida, però sí que hi ha molta reflexió meua. Podia haver optat per fer un assaig, no sóc assagista, vaig optar pel gènere en el qual em sent més còmode, que és la novel·la de ficció. Per això, segurament com a conseqüència, els personatges són masculins. Bé, l'altre dia en un mitjà també em preguntava i deia: és que el judaïsme és més masclista? I dic, mira, doncs, judaïsme, cristianisme, l'islam, jo no sé quin és més masclista de tots. Són religions monoteistes, on les dones queden sempre en una segona filera. A veure, són llibres religiosos escrits fa 2.000 anys, i la societat fa 2.000 anys, si ara és masclista, imaginem-nos fa 2.000 anys. Les dones queden relegades a un segon plànol, però sí que he de dir, és cert, que en aquesta relectura de llibres religiosos jueus i de tanta reflexió que hi vaig incorporar, no m'hi en personatges femenins. Sobretot perquè no era versemblant en molts casos. A veure, sí que hi ha casos de supervivents dones de l'Holocaust nazi, n'hi ha menys, hi ha trobat testimonis i algunes biografies molt interessants. I en el cas dels jueus que d'Istanbul pogueren anar per la resta de la Mediterrània, com el meu protagonista, eren homes, mariners. Per tant, per una mica de versemblança i segurament per aquesta reflexió general, finalment vaig optar per homes protagonistes. Parles de reflexions, estàs parlant tot el rato de reflexions, no autobiografia, però sí reflexions similars a les teues. Podríem dir que és un llibre el més personal? A veure, és molt difícil, quan també de vegades el pregunten els lectors, quina és la teva novel·la preferida? Jo què sé. Sí, això és qui em va contestar una vegada i sabia claríssim, això no se li té que preguntar mai a un escriptor. A veure, jo sempre dic a les mares, i per exemple la meva mare ha tingut 4 fills, a mi mai se li ha ocorregut preguntar-li quin és el teu fill preferit. A veure, jo suposo que una mare, tots els seus fills són importants, un escriptor, tots els seus llibres són importants. A veure, en el meu cas jo sempre ho dic, el llibre per a mi més important és el que estic escrivint en l'actualitat, perquè és l'últim que estàs criant, no? És el que tens en la ment, és el que estàs fent-lo créixer. Però cada llibre respon a un moment o a una voluntat d'un moment determinat. En el meu cas, com la major part dels autors, perquè escrivim per voluntat pròpia, no perquè vivim d'això, tenim altres faenes. Aleshores escrivim el que volem. Clar, jo en aquesta ocasió sí que és cert que puc reconèixer que aquesta novel·la és la més personal a nivell de reflexió, perquè, a veure, jo en les anteriors novel·les reflexionava sobre aspectes del meu entorn. N'hi havia un element recurrent que era l'anàlisi de la violència de gènere contra les dones, en pràcticament totes les meves novel·les anteriors. Clar, jo no he rebut una violència de gènere com a home, la podia haver rebut però no l'he rebut. És a dir, jo sempre parlava de sentiments, de reflexions d'altres personatges. Clar, en aquesta ocasió són 2 homes, a veure, jo no soc jueu, jo no he tingut una persecució com aquests personatges, però aquesta reflexió de cap a on va l'home, quins són els nostres orígens. Jo, de fet, en la meva novel·la, la dedicatòria, és la primera vegada que dedique a mon pare en la novel·la. Mon pare va morir fa 20 i tants anys, fa molts anys, queda molt lluny el seu record,
però jo necessitava potser trobar-me amb els meus orígens, ja no sé si paterns o materns, però sí d'on vinc i per què sóc el que sóc. Bé, alguns diuen que potser és la crisi de l'edat mitjana, pot ser en el meu cas d'això. Bé, jo no em trobo en crisi de cap tipus, però sí que és veritat que hi ha coses que penses als 50 que no penses als 40, que no penses als 20 anys. I segurament aquesta novel·la és un poc conseqüència de tot això. Dius crisis amb la mitja edat, però bueno, fa 8 anys que vas començar el llibre, que encara no havies arribat a esta Ja crisi. tinc l'edat. Lo que sí que és veritat que complixes ara la majoria d'edat com a escritor, perquè el primer llibre vas començar, crec que sobre l'any 2000 aproximadament, i aquesta evolució... Sí, En veu de dona, que finalment va eixir l'any 2001, és una novel·la amb la qual jo vaig guanyar l'any 2000 el Premi 25 d'abril Vila de Benissa. I per tant, l'altre dia també parlant amb companys periodistes, doncs sí, és cert, aquesta és la meva 7ª novel·la i la primera novel·la acaba de complir 18 anys. No? Aleshores, bé, a veure, jo vaig fer la gràcia de dir pot ser ja, com a escriptor ja soc major d'edat, i per tant ja puc escriure el que vulga. Bé, jo crec que l'important, i en això, a veure, jo tinc una vida relativament complexa, perquè tinc molta feina i moltes coses, jo crec que amb la literatura i amb la novel·la jo he trobat una via de fugida, d'imaginació, de reflexionar, i pot ser, òbviament, després d'uns anys d'haver publicat diverses novel·les, el veus amb més seguretat davant de reptes com era en definitiva la vida des dels ulls. No sé cap a on anirà el meu futur com a escriptor, perquè mai saps si tornaràs a publicar i què publicaràs, però el que sí que tinc clar és que continuaré escrivint les històries que a mi m'agraden. I escrivint el que voldràs, perquè un escriptor ja tinga 18 anys escrivint o en tinga uno, ha d'escriure el que vol i el que sent. No? Sí, mira, jo amb Isabel Clarasimo de vegades, que de vegades també us ha visitat, sempre ho he parlat, i ella sempre ho diu, estic farta que em pregunten per què has d'escriure això? Doncs perquè vull, perquè m'ha donat la gana. Claro. Veure, òbviament, doncs, el mercat lector del nostre país, tant en valencià com en castellà com en altres idiomes, és molt complicat viure de la literatura. Normalment l'escriptor o l'escriptora que vol professionalitzar-se ha de viure d'altres coses, conferències, xerrades, taules rodones, programes, etc. És cert que en algun moment determinat alguns escriptors ho han aconseguit, Isabel Clarasimo és un bon exemple d'això. El que passa que el mèrit d'Isabel, per exemple, ha sigut que sempre ha pogut escriure i publicar el que ha volgut, però sí que tristament conec algun cas d'autor que ha hagut d'escriure un tipus de novel·la o un altre perquè si no, no arribava a final de mes. Per a poder viure. Jo per això, de vegades és un debat que parlem amb altres escriptors, a veure, m'agradaria que tot escriptor visquera de la seva obra, però la part positiva de no viure de la seva obra és que tens una independència, perquè tu escrius el que vols. No penses si el llibre es vendrà o no es vendrà, no penses si el llibre es publicarà o no es publicarà. I jo crec que el més important és que, de la mateixa manera que tot lector ha de llegir el que vulga llegir, tot autor ha d'escriure el que vol escriure. El que vol escriure i com vulgui escriure-ho, en l'idioma que vulgui i contant el que vulgui, que hi ha llibertat d'expressió i tenim que plasmar-la en els nostres llibres. Carles, moltíssimes gràcies per estar així amb nosaltres. Te'n vas corrents a la fila de judeus, a presentar este llibre que la sede ha sigut l'has triat molt bé, la fila de judios, va presentar un Alcoi i que parla un poc de la història de judios. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. A vosaltres. Que sigui un èxit este llibre. Moltes gràcies. I vostès no se'n vagin, que ens queda l'última part del programa i anem a parlar de la gala dels Oscars. Va ser fa uns dies, però bueno, teníem ganes de comentar aquests premis. Continuem en seguida.